Bon dia a tothom, jo sóc en Roger i és un plaer per a mi presentar-vos l'Amic Invisible 2020. El dia 24, al carrer Sarmenys, número 10, tots i totes hi estarem. Després d'un bon sopar, a l'Amic Invisible voldrem jugar. I avui, presentar-vos-el és el que faré. Benvinguts i benvingudes a l'Amic Invisible 2020. Anirem arribant i els regals en una bossa els anirem deixant. Un cop haguem sopat, als voltants de les 23:11 p.m., tots ens reunirem per començar a jugar. En aquell moment descobrirem com jugarem. Ningú sap quan ni com acabarem. Per poder fer tot això, un regal haurem de comprar a una persona, que avui ja sabeu qui és. El regal haurà de ser d'entre 20 i 30 euros, i diguin a la persona a qui li feu. També enviar vistes podrem. Això sí, que no et descobreixin abans d'hora. Per correu electrònic ho farem. Des del correu 2018 amicinvisible@gmail.com, tot en minúscules i junt. La contrasenya serà amic.invisible0 en minúscules. I enviarem les pistes a la persona a qui li fem. Perquè no hi hagin confusions, jo abans hauré obert diversos correus amb el nom d'una persona a l'assumpte i en l'etiqueta. L'etiqueta i el correu que hauré creat no els podreu ni eliminar ni editar, i a partir d'aquell correu us podreu comunicar amb el vostre amic invisible. El que haureu de fer és anar responent dintre del correu prèviament fet. Mireu el que us estic mostrant en el vídeo per saber-ho exactament com ho heu de fer. Si no ho acabeu d'entendre, repetiu, torneu a escoltar. L'important és entendre-ho. Ara mateix us estic mostrant els correus de les persones. Abans d'enviar un correu, podeu preguntar algunes característiques com programar un correu o la utilització de les etiquetes si és que no ho sabeu fer. Si fem això, és molt important que ningú que no li pertoqui estar en una conversa hi estigui. Si algú ho fa, serà penalitzat d'alguna manera que ja us explicarem més tard. Tampoc es poden ni mirar ni editar esborranys o correus programats, que no siguin els que tu estàs o has fet. Moltes gràcies per tot i espero que ho hagueu entès tot. Si teniu qualsevol dubte, no dubteu en comentar. Adeu a tots i totes. I a jugar! Ei, no marxeu, espereu, que encara us haig de mostrar una altra cosa. Des del 2008, com a mínim, celebrem l'Amic Invisible, i aquestes imatges que us estic mostrant a pantalla en són la prova. Bon dia a tothom, jo sóc en Roger